als mitjans de comunicació a la presentació del programa electoral de Gent de l'Olleria per a aquestes eleccions municipals del 2011. El programa que anem a presentar als mitjans de comunicació és un programa que hem elaborat amb molt de realisme, tenint en compte la situació actual, l'estat econòmic, les circumstàncies socials, i és un programa perfectament realitzable. Conté medides econòmiques concretes que es poden posar en aplicació al dia següent de prendre possessió del govern. És un programa preparat per l'únic partit independent que es presenta en Olleria i un partit plural, com és el nostre. Un programa pensat en la ciutadania i per a resoldre els problemes reals que tenen els ciutadans. El programa es divideix en totes les àrees de l'Ajuntament. Principalment té dos punts forts, que un és el tema econòmic i empresarial, política d'empleo, que això va reforçat en un annexe, en unes bases per al pacte econòmic, bases d'un pacte local per la recuperació econòmica de l'Olleria, que vam presentar ja en la reunió sectorial que vam fer en tots els xicotets empresaris, comerciants, hostalers de la població. És un document base que serveix per a iniciar aquest diàleg que fa falta després de les eleccions prendre en seguida. Després de les eleccions, siga qui sigui el resultat, Gent de l'Olleria va a convocar a tots els grups polítics, a associacions empresarials, sindicals, totes les forces socials vives de la localitat per a començar a treballar, crear una espècie de foro o de taula en base a aquest pacte i considerem que Olleria necessita l'apoyo de tots, independentment de la ideologia que puga tindre cada grup o cada sector. En les bases del tema econòmic hi ha unes suggerències. Primer hi ha un anàlisi de la situació anterior a aquesta crisi, un anàlisi de la situació actual i unes medides o consells que els tècnics que l'han elaborat proposen perquè servisca d'inici d'aquest diàleg i d'aquestes conversacions de tots els grups socials de l'Olleria. Per exemple, entre les recomanacions o els exemples que ens posen que s'han realitzat en altres poblacions està el fer un centre d'exposicions on s'exposen tots els productes realitzats així en Olleria de les diferents fàbriques, en les que el visitant acudeix a aquest únic punt i pot veure en un únic centre, en un únic lloc, una representació del que són els productes de totes les empreses i de tots els sectors de l'Olleria. I des d'ahir, si està interessat en la compra d'alguna d'aquests objectes, l'agarren i ja el dirigeixen a les diferents empreses i ja es comencen els contactes per a el que tratem és de reactivar l'activitat econòmica de tota la població. També hi ha altres recomanacions que estan proposant-se en alguns llocs, com és el crear uns hotels expositors també, és a dir, es parla en cadenes comercials i el que són cadenes hoteleres i es negocia que tot l'hotel estiga equipat en productes d'una determinada població com podria ser Olleria, des del que són mobiliari, les mantes, el que és la il·luminació, el vidre, la decoració, tot el que és en l'hotel característic, el que són els utensilios, mobiliari, tot podria ser d'Olleria i això és un escaparate dels productes d'Olleria també en l'exterior. I és un punt fort del tema econòmic, el tema de la promoció d'empleo, i l'altre punt fort del programa és el tema social. En l'aspecte social, el principal objectiu, ara ens ho comentarà Gemma,
és el potenciar el que és aquest centre de dia com a unes instal·lacions perfectament equipades, perfectament dotades de personal qualificat per atendre als nostres majors dins com una alternativa a lo que són les residències de la tercera edat, en la que es produeix un ingrés de la persona i un trencament prou dràstic en les relacions en la seva família i en el seu entorn i en els amics. Els centres de dia són una alternativa per atendre degudament als nostres majors dins, sense trencar l'entorn familiar i d'amistat que normalment es desenvolupen les persones. És al centre de dia. Per a nosaltres, les persones majors són fonamentals. Són els que en el moment han cuidat de nosaltres i que en aquest moment necessiten de la nostra ajuda i necessiten sobretot el nostre carinyo i el de les famílies, que és encara més important. Entonces, este centre de dia està programat per a que aquestes persones vagin pel matí, inclús pensem posar un servici de menjador perquè puguen menjar en el centre social i per la vesprà puguen anar a sa casa, a estar en la família, a estar en els seus que senten volguts i acollits. Però durant el dia estaran també en el centre social els seus paisans, que són més o menys com ells de majors, que tenen més o menys les mateixes limitacions i els mateixos problemes on podran parlar de les seues coses i demés. Una altra cosa que tenim projectat també és que aquestes persones anar a recollir-les a sa casa en un metge de transports que ja veuríem quin és i tornar-los per la nit. A part d'això, no volem tampoc deixar el menjar a casa, que n'hi ha moltes persones majors que estan necessitant-lo i una altra sèrie de coses que es poden millorar i és el nostre compromís millorar que les persones que vivim en Olleria siguem feliços i vivim el millor possible. Bueno, pues bé, en quant a deports, anem a continuar la política que portem estos 4 anys. Acabarem de lo que és la reestructuració de tot el polideportiu, dotant-lo de noves pistes de tennis, pistes de futbol sala a l'aire lliure, que estan molt demandades per la població. Ja les teníem, però al fer la piscina coberta allí, pues, l'hem tingut que treure fora en el projecte, no? I pistes de pàdel, que segurament anem a començar-ne una esta setmana, però en esta nova legislatura pues, volem fer-ne alguna pista més. Fomentarem pues, les instal·lacions que tinguem ja inaugurades, com són camp de césped artificial, la piscina coberta, que ja està molt demandat també per el poble i per els pobles d'alrededor, i crearem la lliga local de futbol 7 per a empreses, que ja està fent-se la lliga de futbol sala en els pavellons, però volíem fer la lliga local de futbol 7, i com no, una cosa que també està molt demandada és el trinquet. El trinquet de l'Olleria, on està instal·lat, avui està tancat, tindrien que rehabilitar-lo, l'empresa que es va quedar en el seu dia la concessió. Nosaltres hem parlat diverses voltes amb ells i només falta arribar a un acord, però si aquest acord no arriba, instarem a la Diputació o a la Conselleria o als mitjans on toquen per a que fent un trinquet en el polideportiu junt a lo que és el pavelló faríem allí, ja tinguem allí les bases, un xicotet projecte fet per a desenvolupar el que és el trinquet allí en el polideportiu també, comptant també totes les instal·lacions que tinguem allí. En quant a deports, nosaltres el que vulguem és continuar fomentant el deport en Olleria. Creiem que és un punt molt bàsic en el nostre programa i en la gent del poble. S'ha fet un estudi que van alrededor d'unes 2.000 persones al mes al polideportiu i creiem que l'Olleria necessita tindre instal·lacions dignes conforme s'han fet fins a aquest moment i per part de nosaltres, i el que volem és continuar en aquestes instal·lacions, que la gent les disfrute, que veja que contem en ells i que per això ajudarà també tot el que envolta el deport, que és la joventut, els majors, els xiquets i associacions i tot tipus d'àrea que abarque el que és el deport de Olleria, no? I això, el deport de salut i la salut
és vida per a tots, no? Després, en el tema de joventut, pues, també tinguem ahí punts importants en el qual pues, continuarem fomentant el que és el casal jove, implantarem la Setmana de la Joventut, farem un Consell Local de la Joventut i tot això pues, també en companyia pues, de joves que dins de la nostra població pues, tant d'arraigo tenen i per mi pues, també són el futur, no? I és el futur més pròxim que tinguem, que quasi com aquí que diu és el present. Les bases, els punts bases del nostre programa electoral i el més en els que anem a donar major importància a la nostra actuació és el tema que hem dit, el tema econòmic, el tema d'empleo i també el que és la política social. Tinguem en les altres àrees també moltes propostes interessants per a la ciutadania, per exemple en el tema de lo que són els impostos, pues són conscients de que la situació econòmica i l'endeudament municipal pues no permeteix una baixada generalitzada de lo que són els tipus impositius de tots, però sí que es poden prendre ja algunes medides des del primer moment en què es fem càrrec de l'Ajuntament. En aquestes medides està la plusvalia, reduir a una bonificació del 50% en el cas de transmissions de béns immobles de naturalesa urbana per qüestions d'herència. Quant a la contribució, establir una bonificació del 50% a les famílies numeroses i una cosa important que és que anem a promoure al catastre el que és la revisió dels valors catastrals a la baixa, degut a que considerem que en el seu dia, en el 2004, es van fer una revisió catastral que no representava molt superior als preus o als valors de mercat de les finques. Llavors considerem que estan excessivament valorades les propietats de tot el poble de l'Olleria i anem a instar una revisió a la baixa. També en quant a l'impost d'activitats econòmiques, una medida també per al foment de l'ocupació, n'hi ha un 50% de la bonificació del IAE a les xicotetes empreses que comencen a iniciar l'activitat i una bonificació del 50% a les empreses que estiguen subjectes al pago de l'IAE, que són totes aquelles que facturen més d'1 milió d'euros, però que a pesar de facturar 1 milió d'euros tenen un rendiment de l'explotació negatiu, és a dir, poden facturar molt però tenen pèrdues i en conseqüència anem a posar una bonificació del 50%, que és la màxima que ens permetís la llei. Hem parlat ja del pacte local per la recuperació econòmica de l'Olleria, que això anirà tot impulsat a través de l'Agència d'Empleo i Desarrollo Local, que vulguem potenciar la seva activitat en aquest moment de crisi. N'hi ha medides d'apoyo al comerç local